Però abans d'acabar tinc el qüestionari Proust, ja ho saps, pregunta, resposta ràpida, allò típic, que us fa una mica de ràbia als convidats. Sí, perquè jo soc molt lent de reflexes. Però vaja, intentem fer-ho ràpid. Alguna cosa ja s'intueix per on va la cosa. Comencem. Quina és la teva paraula preferida? Va, diguem... Moixernó. Molt maca. On trobes la millor inspiració? A la muntanya. Quin és aquell personatge que quan el llegeixes dius quina ràbia m'hauria agradat escriure'l a mi? Jo el Huckleberry Finn, sempre. És el meu ídol. El llibre que no et canses de llegir? Les aventures de Huckleberry Finn. I aquell que no has pogut acabar? I no val l'Ulisses de Joyce, evidentment. Mira, ara... Quin era que vaig deixar abandonat? Ostres, no me'n recordo. És que en deixo molt pocs d'abandonats, eh? Sí. L'Ulisses me'l vaig llegir, tot i que sé que almenys unes 40 o 50 pàgines les vaig llegir com un zombi, per passar, però me'ls vaig llegir. Completa la següent frase. Sant Jordi és... Sant Jordi és... És que és tantes coses, bones i dolentes. Doncs deixem-ho així. Sí. Començàvem el programa amb una frase de la Catherine Mansfield, una escriptora neozelandesa, que, si no m'equivoco, surt al teu llibre, que deia que el plaer de llegir és doble quan es viu amb una altra persona amb la que es pot compartir els llibres que has llegit. I estàs d'acord? Mira, jo cada vegada ho veig més difícil, això de compartir llibres, sí. Perquè veig que cada persona és un món i costa molt de recomanar, perquè cadascú va seguint un fil, i quan et recomanen un llibre a vegades sí, però jo cada cop trobo menys gent amb la que m'entengui amb les coses que llegim, tot i que algunes vegades coincidim, però difícil. Ja per acabar, ja que ets escriptor i d'això en saps, un adjectiu que et defineixi. Imaginatiu.